Gràcies per la invitació, gràcies especialment al Servei de Biblioteques, que va tenir en compte no només les fantàstiques experiències andaluses, malgrat que la Verònica és valenciana i ens entén en català, però les magnífiques experiències andaluses, perquè és també dels llocs on, i potser això s'hauria d'estudiar a nivell espanyol, no? Perquè la cooperació quizá ha tomado formes distintes en diferents parts. Jo crec que tiene que ver con la dimensió, jo crec, de les comunitats autònomes. És difícil en el cas espanyol, con 10 comunitats autònomes molt pequeñas, que mecanismes de cooperació se reproduzcan con la intensitat que s'han producido en Andalucía o en Catalunya o en Madrid, que es otro tema, porque quedan succionados por los mecanismos del Estado. En tot cas, insisteixo, gràcies per la seva atenció. Dir-los de la meva presentació, jo soc víctima del tsunami del que parlava el Cristóbal, perquè és clar, no deixo de ser un exemple de que les coses canvien o han de canviar o te les fan canviar. És a dir, la meva activitat en els últims anys ha estat en una àrea de cooperació de biblioteques i ara aquesta àrea s'ha bellugat una mica en la cerca de noves àrees d'activitat que les biblioteques especialitzades, el Cristóbal comentava. Aquesta cerca de noves identitats o de nous entorns, per això van migrar els homínids d'Àfrica fa molts anys, no, Cristóbal? És a dir, al final, quan posant-nos en la teva història, en la teva narració evolutiva, les biblioteques, o sigui, hi ha evolució perquè hi ha pressió perquè les espècies animals aquesta pressió la transformen a vegades en migracions. En el nostre cas no són migracions territorials, són migracions temàtiques, i alguns dels exemples que comentava el Cristóbal són aplicables a les biblioteques universitàries. Això intentaré explicar-ho molt breument en aquesta primera part, que els parlaré una mica d'aquests misteris de les sigles, del CSUC i la CBUC, tot i que alguns o la majoria de vostès tenim relació orgànica de feina i per tant saben per què ens hem canviat el nom, però en tot cas hi dedicaré poc temps. També hi dedicaré poc temps a la cloenda final, però intentaré fer una cosa. Em sap greu, Cristóbal, perquè m'has passat la mà per la cara, perquè jo no puc parlar les preguntes de Drucker, perquè jo faig servir les preguntes de Sant Anselm, qui, com, d'això. Bé, en tot cas comentar, intentaré explicar molt breument quines coses fa cooperatives per biblioteques en el CSUC, però sobretot el que, aquí això sí que serà una aportació personal, el que a efectes meus penso que és important amb la cooperació i que pot servir per a altres biblioteques. De manera poc interessant, perquè la vida institucional de les institucions, cadascú de vostès també porten al damunt la seva, però el CSUC és el fill d'una preocupació per la racionalització administrativa a l'administració de Catalunya. Es va fer uns informes fantàstics que es van detectar 343 organismes fusionables, dels quals se'n van fusionar 4. El CSUC i el FESCA i el CBUC, per fer el CSUC, i l'Institut Cartogràfic i el Geològic per fer l'Institut Cartogràfic d'això. No hi ha hagut més racionalització, jo, si em permeten, després, en la situació que estem i amb la confiança d'estar entre amics, jo penso que és un dels errors que hem fet col·lectivament tothom, Espanya, Catalunya, Andalusia, és a dir, tenim una crisi que en castellà en diuen del copón, i nosaltres ens pensem que no tocant les coses les deixarem, les farem bé. En tot cas, el CSUC sí que és resultat d'aquesta, amb això no vull dir que estiguem lliures d'altres pecats, però en tot cas sí que els hi vull dir que és el fruit d'una de les fusions probablement necessàries, fruit d'aquesta evolució o necessària evolució que comentava el Cristóbal. Dir-los que això és una tendència internacional, almenys europea, no és que aquí les fusions, quan es proposen, no es fan, sigui per mania idiosincràsica, sinó que si avui es va a països, és igual, comparables amb dimensions, com podrien ser Dinamarca, per exemple, hi ha moltes menys universitats que les nostres, però hi ha universitats més fusionades, hi ha més sinergies, aquestes a vegades, doncs, creades per aquesta pressió de la selecció natural. En tot cas, el CSUC avui és una entitat que continua servint majoritàriament a les universitats, però alguna de les coses que fa és indistingible el servei per a qui les fa. Per exemple, una de les coses que fa, que ara a vostès poden no interessar-los, és contractació d'energia. A vostès no els interessa, però l'autònoma tenen un ordinador que gasta en llum,
La factura d'Endesa és de 300.000 euros l'any. Clar, un ordinador que replica experiments i temes de dades del CERN. Com poden imaginar-se, alguns centres de recerca, doncs, per exemple, el consum o consorciar el consum d'energia és interessant. Els dic això perquè algunes coses que es fan per universitats acaben tenint un interès que s'extén en altres llocs, i això és el que hem intentat fer nosaltres, ho hem fet sempre. La missió que havíem tingut l'àrea de biblioteques ara escindida en dos, penso que ens quepa la samarreta, era millorar els serveis bibliotecaris a través de la cooperació. Això és el que hem intentat fer, sense distinció de si aquestes biblioteques eren de les universitats o no eren de les universitats. El que hem procurat és veure si la cooperació enriquia en aquestes biblioteques o si l'entrada d'aquestes biblioteques en els programes cooperatius, contràriament també el que feien és enriquir el col·lectiu. Aquest ha estat el leitmotiv, la guia del FEBUC mentre va existir com a tal. Avui encara a vegades li diem la FEBUC perquè vam conservar les sigles. El FEBUC era el consorci, fem com un llibre de la Maria Aurèlia Campmany que es diu Quim Quima, que el personatge canvia de gènere o de sexe al llarg de la seva vida. Nosaltres hem passat d'un nom del consorci a la Comissió de Biblioteques Universitàries. Sí, jo penso que recordar la història està bé. A més, és un nom de marca que té sentit i així. Tot i que insisteixo, ara els hi comentaré, que les nostres activitats estan una mica dividides. Una mica per sobre, perquè penso que toca per respecte, és el que hem demanat, però ho farem molt ràpid. Voldria fer un repàs als programes cooperatius que des del CSUC actualment, siguin aquestes àrees de la Comissió de Biblioteques o de la Ciència Oberta, s'està fent. Seré ràpid perquè l'únic que voldré és ensenyar-los, per exemple, el CUC, no hi entraré, Miguel, que és un tema d'aquests com per, a nivell pragmàtic, treure'n conclusions com les que tu treies, però jo trobo que és un, no en parlaré, però sí que dir-los que és un cas molt clar, el que està marcat en vermell és com hem intentat fer la cooperació al llarg d'aquests anys. És a dir, hi ha la cooperació, en el nostre cas, té unes institucions fundacionals. No estic dient que això hagi de ser d'exemple de les BEC, però és un possible, és a dir, uns fundadors, les universitats, però la cooperació es pot estendre més enllà dels fundadors, perquè moltes vegades jurídicament no és la millor, és complex la participació jurídica, no? Però el que hem tingut, nosaltres són entitats de tres tipus que han participat en les nostres activitats cooperatives. En el catàleg és clar, si vostès van al CUC i troben un registre bibliogràfic, pot estar allà procedent de tres llocs, o és d'una universitat, i aquesta universitat l'ha entrat, o és d'un membre adherit, perquè una biblioteca, ara algú de vostès em deia, ui, aquest any, em preguntava, heu entrat o no el CUC? Diu, sí, aquest any, doncs, perquè alguna entitat ha entrat directament, que són els que tu comentaves, Miguel, però a vegades també la cooperació, i això nosaltres ho hem fomentat, que organismes grans facin de paraigües a organismes petits. Llavors, avui hi ha registres bibliogràfics de l'IRTA de Lleida que no ha entrat l'IRTA de Lleida, els ha entrat tutelats per la Universitat de Lleida. Per tant, dic que el CUC, insisteixo, ara no es tracta tant d'analitzar l'instrument bibliotecari, sinó la cooperació com a organització, és una cosa molt que pot ser molt diferent. La resposta que aquí hem fet també té a veure amb les dimensions, por esto comentava que les dimensions, jo crec, en el tema de cooperació són determinantes. L'organització d'un catàleg col·lectiu no és el mateix si te la planteges a França o Austràlia o si te la planteges en un àmbit més petit com ser Andalusia i Catalunya. Les dues coses tenen la seva lògica. Austràlia, per exemple, no ho dic en casualitat, però Austràlia és un país amb unes grans xarxes temàtiques, però amb unes grans distàncies entre aquestes xarxes temàtiques. Llavors, per exemple, les biblioteques públiques, les universitàries, les de recerca estan clarament diferenciades, però llavors les xarxes connecten entre si. El CUC és un exemple pràctic d'això. Ha sigut una entitat que ha crescut amb nombre de biblioteques incorporades, menys un període relativament desgraciat, ja ho veieu, el 2007 al 2009, que vam tenir potser una acumulació de biblioteques que se'n va donar de baixa més alta de la que estàvem acostumats, però nosaltres sempre hem cregut que la
successiva incorporació de biblioteques al CUC és el que en mostra la seva efectivitat. Quan, és evident, no ho podem traspassar amb guanys, com ens deia el Cristóbal, però és que si les biblioteques, sense fer nosaltres una propaganda específica, les biblioteques consideren que és important incorporar-se al CUC, és que deuen valorar com a important el servei que els ofereix, que bàsicament és el de visibilitzar la... És el de, jo diria que són dos, és el de visibilitzar els continguts, però sobretot de visibilitzar-los en un entorn molt, molt target, molt adequat. Quan una biblioteca especialitzada decideix, la del Museu de la Tècnica, que ara no sé on està, però és un entrepà junts, decideix que el seu catàleg s'incorpora al CUC, sap que fent-ho així la seva visibilització es fa en un entorn on el públic potencial és probablement del CUC, és amb molta, amb una probabilitat molt elevada el públic potencial de la seva biblioteca. Si m'ho permeten, perquè com que això els hi quedarà i en alguns casos vostès mateixos tenen coneixen les actuacions, només passaré molt per sobre, dic, és clar que la cooperació, que en el nostre cas va fer-se, ara farà 22 anys, tot i que el projecte nostre en té molts més, és l'any 91, sobre el catàleg, el que hem fet és sobre un nucli de cooperació important bastir serveis que donaven sentit a la cooperació. El préstec interbibliotecari és un, avui tenim un servei, perdoni que me'n senti orgullós, però me'n sento orgullós, ja li he dit a la Verònica, a partir dels 60 ja no faré comèdia, o sigui que me'n sento profundament orgullós. Tenim un sistema de préstec consorciat que és quasi únic a Europa, dic quasi únic perquè en Andalucía les universitàries tenen un parecido, però és un sistema molt més nord-americà o d'Amèrica del Nord que Europa. Avui, països amb uns sistemes bibliotecaris molt potents, no sé, l'alemany, per exemple, no tenen mecanismes tan àgils del préstec interbibliotecari. El préstec interbibliotecari, per vostès que són de biblioteques especialitzades, serà una necessitat en els propers 20-30 anys, sí, en increment. Aquest llibre que despreciem, després en parlarem, aquest llibre imprès que avui no vol ningú, la línia que el Cristóbal demanava, hi haurà d'aquí 20 anys la gent el necessitarà. I necessitarà vol dir que llibres que encara no estaran digitalitzats, la memòria encara es troba al catàleg, la memòria del departament, algú la demanarà perquè necessitarà una dada. I el préstec serà dels serveis que jo penso que aniran en ascens, és dels pocs indicadors que estan al préstec interbibliotecari, estan baixant poc a nivell internacional. Clar, què hem intentat fer? Coses que siguin útils. Nosaltres, un consorci és un organisme prescindible, és a dir, no aporta valor. Un consorci no el consorci o la CEBUC, o el CEBUC no té llibres, per tant, no, el que nosaltres fem és intentar facilitar la cooperació. Això també és un tema a debatre, perquè alguns consorcis que s'han fet, per exemple, en el cas espanyol, han insistit en fer consorcis virtuals. Llavors, el que els acaba passant és que a vegades la falta d'estructura també ajuda a tirar endavant projectes. Però nosaltres hem creat una estructura que és antiga en el temps, perquè això és de l'any 95, en el que procurem és capturar necessitats de biblioteques, bàsicament universitàries, però insisteixo, de qualsevol tipus, i fer-los-hi l'acompanyament. Potser les coses importants i menys visibles són les que en el passat hem fet, que és fer que la transició en el CatMarc, el Marc 21, i en aquests moments la de les angloamericanes, les RDA, sigui per les biblioteques que estan al CUC, sigui una transició fàcil. Evidentment, poso aquest exemple perquè vostès saben, el CEBUC ni s'ha inventat el Marc 21 ni les RDA, però en canvi sí que el que fa és posar d'acord amb biblioteques, dir, escolta, d'això ens ho farem conjuntament i donar una seguretat que jo penso que és important. Per tant, la cooperació és en part, és això, és poder fer aquests canvis de forma serena, de forma pausada, de forma tranquil·la, de forma dirigida, i jo diria que són les coses que s'han fet i s'han fet bé al CEBUC. Comentar-los que les nostres activitats són des d'un magatzem, després en tornaré a parlar, un magatzem on les biblioteques hi estan posant llibres impresos d'utilització baixa, contractació conjunta de recursos electrònics, revistes, etc., en els nostres bons moments per un import de 10 milions d'euros l'any, és el que vostès tenen en el cas d'Aranzadi, però portat a l'engran. Ja sé que les quantitats poden semblar
estratosfèriques, però són quantitats en entorns, les universitats, el seu consum d'informació és molt elevat. Només per dir-los que és una activitat important, jo diria que és de les que ens ha permès guanyar prestigi en el seu moment, perquè vam saber aprofitar les oportunitats. Avui tenim molts investigadors, personal especialitzat, que associen la modernitat de la biblioteca a la contractació conjunta i a la subministra digital d'informació. Perquè quan tu no ets de Barcelona i ets químic i ets de Lleida i has de baixar per anar a consultar la biblioteca, el canvi aquest s'ha valorat molt positivament. Tenim un sistema compartit de gestió de biblioteques que també té la seva evolució en el temps. I, perdoni, si m'accelero, però no voldria que llavors l'organitzadora em digui 5 minuts i em quedi per parlar de les preguntes de Sant Anselm. En aquests moments la dedicació a repositoris és alta i en alguns casos la participació de les seves biblioteques ho és. Sempre aquí he intentat dir, perquè en el cas de tesis no hi poden haver biblioteques que no especials, no només poden haver biblioteques universitàries, però en el cas de Recercat, que és un repositori o biblioteca digital de documents de recerca, participen les universitats i més institucions. Qui? Doncs institucions que també tenen activitat en recerca, per exemple Salut, hi ha moltes institucions que tenen activitat en recerca sense, a vegades institucions, no vull dir, no sé, el DIRTA o departaments determinats que participen al Pla Nacional de Recerca. RACO jo penso que és una experiència també prou única en el món, perquè està recollint avui quasi 500 revistes d'alta cultura de forma digital, ajudant-les a difondre's de forma digital, i molts de vostès, els seus departaments o institucions, o fins i tot institucions que no tenen ni biblioteca, estan participant en RACO. Les coses més noves que estem fent és el portal de la recerca de Catalunya, també una altra vegada insisteixo en el tema més que res, perquè després quan parlem de en quins casos és útil la cooperació, aquest és un cas clar també, és a dir, és una mica com el CUC però de recerca. Clar, la cooperació el que permet és una idea que després la donaré com a conclusió, però en tot cas l'avanço. La cooperació serveix per dos casos molt clars: o hi ha un estalvi clar de diners, o bé hi ha la possibilitat de crear un servei nou que un mateix no podria crear. El portal de la recerca està donant més visibilitat a la recerca que es fa a les universitats, i és claríssim que cap universitat pot crear el portal de la recerca de Catalunya, pot crear el portal de la recerca de la Universitat de Barcelona o la Universitat Politècnica, però no el de Catalunya. Això ens porta, ens està portant avui més en aquesta àrea que en diem ciència oberta, a dedicar-nos al que ara està més de moda, que en diuen el Research Data Management, els plans de gestió de dades, les dades, etc. etc. Pausa. Les preguntes estan en cel. La meva intenció és traspassar-los, i evidentment les experiències personals són difícils de traspassar, perquè són pròpies de cadascú i és evidentment que poden variar. A vegades ens en recordem de coses que van passar fa 20 anys i ara el context és molt diferent. Però jo en tot cas els hi voldria traspassar el que jo al llarg d'aquests anys de treballar en temes de cooperació he après sobre, i que em penso sobre aquestes preguntes que són les que es podrien presentar aquí a Andalusia. És cooperar quan, per què, amb qui, sobre quins àmbits. Jo voldria entrar en una línia que duplica o no redunda els conceptes que ha comentat el Cristóbal Urbano. Hi ha aquesta organització intenta simular el que ha sigut l'Organització Internacional de les Biblioteques. Aquests triangles rodones i quadrats posats junts és el que cada biblioteca hem fet. Quan jo vaig entrar en aquest món professional, cada biblioteca catalogava, cada biblioteca enquadernava, cada biblioteca guardava, cada biblioteca fèiem això. Quina és la idea de la cooperació? La idea és que algunes d'aquestes activitats repetides es puguin agrupar de cara que amb organismes que serveixin millor a les biblioteques físiques, a les biblioteques que estan a les institucions. Amb aquest dibuix, que no sé si me n'he sortit, però voldria significar que la cooperació, ho tornaré a dir després, la cooperació és forçosament, en part, una pèrdua alhora que és un guany. I si no s'està disposat a assumir la pèrdua, no es tindrà el guany.
Avui, quan deleguem en alguna entitat la construcció d'un catàleg col·lectiu, tant se val que sigui WorldCat o sigui el CUC o el que sigui, estem delegant en aquesta entitat una certa direcció, un cert direccionament. Hem de confiar que aquest direccionament sigui a efectes beneficiosos. Jo crec que és el cas. Quan avui una entitat, vull dir un CUC, per exemple, té un volum gran, acaba traient el que l'Orkan Dempsey en diu per atracció gravitacional, acaba traient l'atenció, l'atenció de la gent. Clar, això inevitablement què està comportant? Doncs és el que a vegades en diem globalització, no és que sempre ens agradi, però en tot cas aquests organismes, jo els dic perquè la cooperació té la seva cara no maca, tots ens agradaria, a mi almenys personalment soc molt anarquista, llevar-me l'hora que vull, anar a treballar quan vull i fer les coses com vull, llavors finalment la racionalitat de les coses et fa doncs, que la feina hagis d'utilitzar un tipus de sistema informàtic perquè és el que és el central, etc. En podem parlar en el moment del debat, ajuntar preguntes al Cristóbal, però jo diria que aquesta és la idea. Inevitablement les forces evolutives comporten canvis. No podem pensar que ens convertirem en girafes i podrem menjar les fulles tendres dels arbres si el coll no ens creix. O no podrem pensar que ens estalviarem, si som zebres, ens estalviarem que els lleons se'ns mengin si no deixem que la nostra pell agafi un color que ens confongui amb el paisatge. Dit això, la cooperació avui jo entenc que no és, en diem cooperació en l'àmbit públic, però en l'àmbit privat, i el Cristóbal també ha mencionat en alguns casos de banca, però si nosaltres avui anéssim al món dels ordinadors o dels cotxes, ens trobaríem que cotxes que competeixen en els anuncis a la televisió per ser comprats, en canvi estan cooperant per tenir els dos la mateixa bateria, que avui tenir una bateria és una commodity, i el Citroën i Renault, que competeixen, insisteixo, en vendes, en canvi van junts en el fabricant de bateries de turno, diu, escolta, jo la vull així, i l'adapten en els seus productes. Podem discutir-ho, sempre serà una discussió una mica filosòfica, però en tot cas el món en el que vivim és un món que el que avui jo diria que està comportant, i aquí sí que necessitem analistes com Dracker o Manuel Castells, una especialització intensa. O sigui, si en el passat havíem algunes organitzacions que ho feien tot, és a dir, confeccionaven la roba, dissenyaven la roba, la confeccionaven i la venien i la transportaven, avui hi ha un procés d'especialització molt alt i de desagregació d'empreses. En les biblioteques és així, jo penso que el tema clau l'ha mencionat el Cristóbal d'una manera potser massa succinta, però és el tema del back office i el front office. El Massimo Dutti, que hi ha a Vic, el qual jo a vegades vaig a comprar-hi, la seva preocupació, el de Vic, no és la fabricació de les peces, sinó la relació amb el client. Saber quines són, si a Vic, que fa més fred que altres llocs, es porten més jerseis o menys. Aquesta distinció, si em permeten que ho compari, a vegades a la gent no els agrada aquestes comparacions amb el món més empresarial, però jo diria que són fonamentals per entendre-ho. Quan jo era, anava a dir petit, era el cas, perquè vaig ser molt petit quan vaig entrar a la biblioteca a l'escola de bibliotecàries, deien, aquí es cataloga així, la Biblioteca de Catalunya es cataloga així. Era substancial, la catalogació era substancialment diferent en un lloc com un altre. Avui em costaria entendre gaires diferències substancials entre la catalogació que es fa, les necessitats catalogràfiques del Parlament de Catalunya o les de la Facultat de Medicina de la Universitat Autònoma o tal. Aquesta no diferenciació ve d'una no diferenciació d'usuari. Gràcies. És una no diferenciació de les necessitats d'usuari, i això a vegades ens costa, en els que som protagonistes, ens costa de veure que aquesta no diferenciació, perquè nosaltres moltes vegades hem estat criats en un procés en el que aquesta diferenciació és important. Jo diria que és avui, sí que estem en un moment de canvi important, hauríem de veure en quin grau això no afecta. Això té el problema del pastoret mentider, que vas dient, és un moment de canvi, és un moment de canvi.
canvi, no saps mai, però jo diria que ara sí, i part de la supervivència de les biblioteques jo diria que vindrà de la capacitat que tinguem d'agafar recursos que ara tenim en el món de l'imprès i en activitats que avui per passar-los a digital i en activitats que en el passat havíem fet tots sols per traspassar les activitats cooperatives. Jo penso que és un dels elements claus que no els afecta només a vostès sinó a tot tipus de biblioteques. Aquest és un dibuix que també els el volia ensenyar perquè jo diria que la, si em permeten que faci propaganda, tinc un article que després els puc passar, fet de fa temps, però jo diria que reflecteix molt bé això, i és que la cooperació, si podríem dir amb qui, la cooperació és una activitat que és difícil de determinar, perquè d'entrada la cooperació pot ser amb moltes entitats, però les coses interessants a veure és que, almenys a mi m'interessa destacar-ho, és que potser la cooperació comença a casa d'un mateix, i com comentava també el Cristóbal abans, cooperar amb la pròpia institució o posar-se en línia amb les seves finalitats sigui el mateix. Ho dic perquè normalment a vegades només veiem aquesta cooperació en àmbit territorial, però en canvi tenim cooperacions que poden ser especialitzades i per tant a nivell internacional. Per anar acabant i complir amb el temari i donant resposta a les preguntes de Sant Anselm, 1.500 anys després, 1.600, Amadeu? T'he enganxat, busca-ho a la Viquipèdia, va. Què? O sigui, amb què cooperar? Home, jo els diria amb tot allò que no és un nucli de la seva activitat, allò que és, a vegades se'n diu tàctic, allò que seria, queda malament dir-ho, però prescindible, allò que és back office en general, la catalogació de llibres, o després els hi posaré l'exemple, la conservació de llibres impresos és un exemple. Amb qui? Jo diria que més d'un, segur. Abans he dit que hi ha un eix múltiple, però una biblioteca parlamentària, una biblioteca del Parlament de Catalunya deu tenir interès en tenir relació amb les biblioteques parlamentàries autonòmiques espanyoles i mundials, però també amb el territori, etc. Segurament amb més d'un. Però sobretot jo diria que el que és determinant són les necessitats dels usuaris. Jo diria que aquí, ara jo no recordo, potser la ponència teva, Miguel, sobre la funció, i o sigui, aquí el que és determinant és qui són els teus usuaris què són, què necessiten i amb qui et pots associar millor per tal que les necessitats que tu has de proporcionar als teus usuaris siguin les adequades. Quan? Jo digui una frase que intentava que fos més brillant del que m'ha sortit, però si intentem ser els segons no tindrem cooperació. Dels meus vells temps a la Politècnica, que recordava amb l'Anna Valls, que està per aquí, jo me'n recordo que una biblioteca jo li deia, vam començar a fer el préstec interbibliotecari a dintre l'UPC, i vaig anar amb una biblioteca i dic, escolta, i tu ja ho has fet? Diu, no, jo hi estic d'acord. Diu, però jo vull ser la segona. Dic, és que és clar, si tots esperem ser el segon no farem mai cap préstec interbibliotecari. La cooperació ha de tenir, després al final ho tornaré a insistir, ha de tenir avantatges clars, no s'ha de cooperar perquè sí, ha de tenir avantatges clars, però també s'ha de tenir present que suposa un sobreesforç, un esforç, una feina, i per tant hi ha d'haver una generositat i una voluntat de cooperació, si es té clar. També s'ha de dir que l'oportunitat és clau. Jo em penso que, si no m'equivoco, vostès mateixos, les biblioteques de les BEC són en part filles d'una oportunitat, d'un moment determinat en el que la Generalitat va trobar-se amb molts problemes similars, que era quan hi havia la crisi informàtica de l'any 2000, i es va trobar amb diferents sistemes bibliotecaris i en aquell moment... Les oportunitats existeixen, lluitar contra les oportunitats és molt difícil, aprofitar-les a vegades també, però en tot cas s'ha de fer. Com? Ho he dit abans. Tenint sempre present el que es guanya i no gaire present el que es pot perdre, però sobretot el que guanya l'altre. Un dels grans perills que hi ha a la cooperació és que quan tu fas una cosa conjunta la gent no mira tant el plat. Jo no sé si vostès tenen algun amic amiga d'aquells que jo en tinc, vull dir que són amics i me'ls estimo i són bellíssimes persones, però quan els han demanat macarrons però constantment estan mirant els canelons dels altres i sempre pensen que s'han equivocat i que els canelons del costat són millors que els macarrons. És difícil deixar de fer-ho perquè no deixem de ser humans, però en tot cas clar, una cooperació que estigui basada en el càlcul de les pèrdues porta mal camí. Ha de ser, la cooperació ha d'estar basada
en el càlcul dels guanys i està convençut. Quins són aquests guanys? És a dir, quins són els dos grans motius de la cooperació, els que els he mencionat? És o bé crear un servei que no existia, el cas del CUC és un cas clar, és a dir, passem de tenir catàlegs petits a catàlegs grans, tot es fa més fàcil, la informació bibliogràfica, la catalogació per còpia, o bé l'estalvi econòmic, la compra d'un sistema automatitzat, per exemple. Per ajustar-me i tranquil·litzar l'audiència i aquesta mesa, deixi'm posar aquestes preguntes en un cas que jo intento, bueno, un cas de tots els que jo els hi podria comentar, que em penso que és un cas poc complicat, no? Un magatzem de em poden dir, si volen, d'obsolets, d'impresos de baix ús. Això, avui, si volem ser un país autonòmic o independent, és igual, però un país modern, hem de saber que Finlàndia, que Suècia, que Suïssa, que Àustria estan fent això. És a dir, un magatzem d'aquest tipus va sortir, després ho diré, de l'oportunitat, però és una obra ben feta. Si estéssim a Suècia, Dinamarca, Anglaterra, etc., estaríem fent això. Ara, és un exemple de cooperació, perquè al final, què està fent això? Guardant llibres, llibres o revistes. Escolti, no sé, n'he parlat amb alguns de vostès i diu, és que jo ho tinc en un magatzem del meu departament, perdona, Gemma, si et faig servir amb tu, no. Diu, però també hi ha cotxes d'obres públiques, hi ha molta pols, ja ho hem... No? És igual, és típic, escolta, això li passa a tothom, a les universitats també, els llibres... Clar, en aquest cas és evident que és una activitat, vull dir que té poca complicació, guardar llibres en té molt poca, vas, els posa en un lloc i els guardes, o sigui, en té poca. Ara, això es pot fer cooperativament? Sí. Es pot no fer cooperativament? També. Però hi ha però per què això val la pena fer? Bueno, perquè jo penso que respon positivament les preguntes que em feia, les de Sant Anselm, quants anys després? No ho has mirat, Home, malament. Per què? Doncs perquè aquesta, guardar llibres no és una activitat core. És a dir, és una activitat, és aquesta idea, és un back office. Finalment, aquell llibre que tu no tens no és necessari i que l'has d'anar a buscar, alguns de vostès no ho sé, però, per exemple, diverses biblioteques que jo conec tenen magatzems llogats, i per tant hi ha una distància, per tant és una cosa que no es pot delegar amb una empresa, es pot delegar millor es pot delegar millor en un consorci de nosaltres mateixos. Per què? Perquè clar, un consorci de biblioteques sempre guardarà els llibres amb una finalitat determinada, que no és la mateixa finalitat. Algunes reserves de material, la Verònica ho sap, amb temes sanitaris, algunes empreses que estan fent arxivatge a distància estan molt pensats en un arxivatge i un subministre molt freqüent i molt ràpid. Avui, i vostès que són de biblioteques especials, jo penso sincerament que tenim tots nosaltres el repte de determinar avui, de fer col·leccions pel futur, és a dir, determinar avui quan, jo veig a BibCat moltes vegades allò dels duplicats i això, la llista de duplicats, això és importantíssim, però molt més important no és repartir-se els duplicats que tens avui, sinó de determinar quins documents impresos continuaran estant a l'accés públic d'aquí 20 anys, i això vol dir una tasca cooperativa que, per exemple, aquests magatzems fan. Per tant, què es pot fer perfectament, perquè és una feina de back office, amb qui més ho necessita, i això sí que ho dic perquè és un bon exemple, la Biblioteca de Catalunya ho necessita més que la Biblioteca de la UOC, vull dir que podria ser que la Biblioteca del Departament d'Obres Públiques ho necessita més que la Biblioteca del Departament de Salut, és a dir, amb qui tingui aquest problema, hi ha biblioteques molt noves que això no ho tenen, per tant, és un cas clar on em penso que és més important la funció que l'organigrama. Quan? Jo penso que a nosaltres ens va sortir bé perquè vam aprofitar l'oportunitat. No només era un bon moment des d'un punt de vista de que les aliances polítiques van existir, hi havia un edifici buit i el vam saber trobar, l'Ajuntament de Lleida li volia donar un destí, però també era un bon moment perquè aquest magatzem, que no és que siguin nous, perquè aquests magatzems als Estats Units es van començar a crear als anys 60, però nosaltres ho vam començar a fer en un moment que vam dir, escolti, estan apareixent còpies digitals d'aquestes revistes impreses que en el cas de l'UPC ocupaven tot el tercer pis de la fantàstica Biblioteca Ferreter, no? O sigui, estan apareixent aquestes versions digitals. Què en farem? Què en farem de les revistes en format imprès quan és més fàcil consultar-ho? Com es fa? Això sí que és el que és difícil, és potser les grans coses difícils de la cooperació, que és balancejar les necessitats
presents i futures, les de membres a vegades molt desiguals, gent petita, gent grans usuaris, gent petits usuaris, i sobretot perquè, doncs, una mica és l'aplicació pràctica del el que els he comentat. És a dir, per una banda, és el motiu econòmic, escolti, és el sistema més segur, i si féssim la relació de qualitat-cost és més fàcil fer-ho així, i crea un servei nou. Sí, em van donant 2 minuts, però jo plego. Deixa'm explicar una cosa que fa molts anys explicava un bibliotecari important que ens havia visitat llavors, que era el Maurice Lyne. Deia, diu, Anglaterra, diu, amb això la cooperació diem com quan una persona es casa per segona vegada. Diu que és un triomf de l'esperança o de la fe per sobre l'experiència. Cooperar és un acte de fe, en part, és un acte de fe important, però és un acte de fe que no té per què ser un acte que facis sempre i sota qualsevol condició. La cooperació ha de tenir una mesura, i la mesura és el seu guany. I el guany pot ser, com hem dit, pot ser o bé econòmic, o bé el seu guany ha de ser en millora de serveis. Insistir, afegir a Maurice Lyne el que els he dit al llarg d'aquesta xerrada, que s'ha de tenir clar que la cooperació, que insisteixo que hem de veure què hi guanyem, però ha de tenir, comporta sempre un grau de renúncia, i tenir clar quin és el benefici que en general la cooperació porta per la realització de les nostres funcions com a biblioteca. I ara sí, agrair-los l'atenció i quedar a la seva disposició ara i després. Quan dic després, vull dir a través del correu electrònic o el que sigui, per qualsevol cosa i pregunta.